Bueno, doncs la festa major de Santa Tecla és expectativa, il·lusió a l'hora de preparar-la i bueno, en Picarriba és un dels moments més importants de l'any. És un moment que xalaràs seguríssim, sí o sí, i que no és equiparable amb un altre moment de l'any. Bueno, els dies de festa major a tope, cada dia amb coses planificades, cada dia preparant coses, disfrutant avui en dia amb la canalla i com sempre disfrutant de cada moment. Home, es fa difícil escollir un acte entre tots. Però jo crec que hi ha moments molt importants per mi que m'agraden moltíssim, com per exemple un és el dia 22 de setembre, és la primera sortida del seguici. És un moment molt important perquè tornar a veure el seguici preparat a la plaça de la Font, tornar a sentir com surt el seguici, la gent l'està esperant, arriba a la plaça de les Cols, tota la plaça de les Cols plena. Mira, la veritat és que és immillorable això, no? I després un altre moment és el correfoc. El correfoc ja no hi ha energia pràcticament, no? El dia del correfoc ja estem tots baldats, però el correfoc no sé què passa, que sempre surt aquella energia que t'hi falta, no? I ja pujar pel carrer Unió i començar a córrer, veure tota la gent allà, és també un moment molt màgic. Jo formo part de la festa des del 1998, que és la data quan es funda el Ball de Diables infantil. I des de llavors fins ara he anat passant per totes les etapes possibles, totes dintre del Ball de Diables i fins avui, i aquí estem. La Rambla Nova és un moment especial pel correfoc, no? Segurament no aquí, però la Rambla Nova és molt important perquè ja quan arribes a la Rambla ja agafa aquell caire de traca, aquell caire de correfoc, no? Tot i que la Rambla és molt ampla i no es veu molt atapeïda, però quan arribes a la Rambla vol dir que ja s'està acabant la festa major. Vol dir que has d'arribar fins al final de la Rambla, arribar fins a Despullats, i quan acabes Despullats, no res, queden les últimes enceses i corre la traca fins a Glòria Santa Tecla. Llavors a la vegada també és un moment trist, però tant de bo hi pogués ser cada dia aquest moment trist, no?